Segurament heu sentit i heu vist moltes vegades notícies com aquestes. Els dos homes l'han empès cap a dins, li han I estem parlant d'un L'accident dels Mossos d'Esquadra s'ha desplaçat aquest matí per... Els Mossos d'Esquadra dubten que fos un segrest i asseguren que Doncs bé, avui us ensenyarem com funciona el CSI català, és a dir, com treballar la policia científica dels Mossos d'Esquadra. M'acompanyeu? Primera parada, unitat d'anàlisi biològica. Aquí es recuperen possibles mostres d'ADN de teixits i objectes, és a dir, sang o saliva d'una peça de roba, d'una arma homicida. A través d'un complicat procés recuperen l'ADN de les cèl·lules i el quantifiquen. És molt important tenir-ne una quantitat suficient perquè la mostra sigui vàlida. Al laboratori, l'ADN es barreja amb reactius, es copia i se n'analitzen els fragments repetits. Resultat, un informe amb molts números que comprova si el perfil de dues mostres correspon a la mateixa persona, a la víctima o al presumpte autor. Soc amb el Joan Soler, que és el cap de la unitat balística dels Mossos d'Esquadra. Joan, què feu en aquesta unitat? Totes les armes que recuperen al territori on estem desplegats els Mossos d'Esquadra, totes les armes de foc ens les envien cap aquí. Aleshores, aquí el que fem són informes pericials pel jutge. Aquí es proven, es treuen elements balístics testimoni, es treuen bales, es treuen beines. La bala és el que surt, la beina és el que se sent que cau a les pel·lícules, aquell clinc, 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 i el conjunt ho formen els cartutxos. Quan recollim, recuperem la bala, la disparem, la bala passa pel canó, la bala queda marcada amb les estries del canó i la recuperem amb un element que li treu l'energia. Disparem, són unes làmines de cautxo que frenen la bala i recuperem aquesta bala. Aquestes microlesions que queden a la bala a l'haver passat pel canó, després les posem al microscopi de comparació per poder comparar aviam si dues bales, una que ha estat disparada, que l'hem tret a nosaltres, i una que va ser recollida, per exemple, amb un atracament a un supermercat, ha sigut disparada per la mateixa arma. Normalment sempre ens enfrontem o ens trobem amb coses bastant desgraciades. Quan no és un mort és un ferit i sempre hi ha aquestes coses. I de la balística a la falsificació de documents. La unitat de documentoscòpia, què és el que feu als Mossos d'Esquadra? Fem diferents tipus d'informes pericials i determinacions policials en relació amb la falsedat documental, la identificació d'escriptura manuscrita i tot el tema relacionat amb propietat industrial intel·lectual, principalment de diferents marques comercials. Podem veure algun exemple? Sí, per exemple, en el tema de falsedat documental podem verificar diferents mesures que presenten els documents amb un instrumental adequat. Important en relació a la verificació dels bitllets és fixar-nos a la part superior tenir un bitllet autèntic, en la part inferior un bitllet fals. Per exemple, la marca d'aigua, present en l'autèntic i absent en el bitllet fals. O el fil de seguretat, com a element sintètic incorporat en massa de paper en l'autèntic i absent en el que és el bitllet fals. El bitllet autèntic incorpora fibretes, microfibretes tintades amb tinta invisible i el fals no les incorpora en cap dels moments del document. I en el cas d'un passaport, com podem saber si és fals o no? Aquest és autèntic. Aquest és autèntic, una miqueta l'extrapolació que fèiem als bitllets, però en tema de documents. Sí que veiem tintes invisibles i microfibretes, com el tema de bitllets, que també s'incorporen en la massa de paper, en la falsificació, en l'autenticitat d'aquest tipus de documents. Els falsos, evidentment, no tindran aquest tipus de mesures. Ara som al laboratori de l'ofoscòpia. Què és? De seguida ens ho expliquem. L'ofoscòpia és la ciència que estudia les empremtes deixades pel cos humà sobre els objectes. Aleshores, nosaltres el que fem són les inspeccions oculars especialitzades on podem trobar empremtes. Per tant, vosaltres trepitgeu el terreny, no? Sí, nosaltres. I aneu amb el maletí del CSI. Efectivament, sí. A veure, ensenyes aquest maletí. Sí. Quin és el kit bàsic? Doncs mira, a veure, principalment... Bueno, bàsic no, perquè hi ha un munt d'eines i de coses, no? Principalment, això són un kit bàsic, per diguem-ne, del que seria per les inspeccions oculars de robatoris, no? I aleshores, entre altres eines, el que nosaltres més utilitzarem serà els reactius per tal de fer la recerca d'empremtes. La meva empremta, bé, no sé si es veu bé. Em tindrien molt localitzada, Amb això t'enganxem segur.